Continuem en directe a Ràdio 4 i ara us hem d'explicar que fa dos dies que la plataforma d'afectats per la hipoteca ha engegat Vivienda por Derecho, la nova campanya que vol pressionar el govern perquè acabi d'una vegada per totes amb la xacra de desnonaments i l'emergència habitacional. Es tracta d'un problema que continua destrossant les vides dels qui tenen treballs més precaris o s'han quedat sense feina o no la troben. En definitiva, aquells que estan en una situació més vulnerable, i les xifres sobre aquest problema posen els pèls de punta. Les tornarem a dir de nou. La plataforma d'afectats per la hipoteca calcula que a Espanya s'han executat més d'un milió de desnonaments des que va començar la crisi el 2008 i continuen. Cada dia a Espanya, per culpa d'aquest fenomen pervers, es queden sense vivenda gairebé 200 persones. A Catalunya es calcula que es realitzen 25.000, al voltant de 25.000 desnonaments a l'any, 2.500 a l'any a la ciutat de Barcelona. I per explicar que la plataforma d'afectats per la hipoteca vol aconseguir amb la campanya Vivienda por Derecho, tenim aquí a l'estudi a Santi Mas de Xeixàs, portaveu de la PA a Barcelona. Benvingut, Santi. Hola, benvingut, Jordan, gràcies. Avui teniu previstes algunes accions per aturar algun desnonament? Avui nosaltres, directament la plataforma d'afectats per la hipoteca no, però en aquests moments estan havent-hi al voltant de 10 intents de desnonaments a la ciutat. Ens agradaria deixar de parlar d'aquest tema, però és impossible, sembla que és impossible. Des del 2008, més d'un milió de desnonaments a tot Espanya, 2.500 cada any a la ciutat de Barcelona. Vaja, les xifres continuen sent esfereïdores. Sí, no, són unes dades que quan vas internacionalment, tant les Nacions Unides, que ara ha vingut aquí el seu relator sobre pobresa i energia, al·lucina de que realment hàgim tingut la situació de l'habitatge, sigui la que és aquí a Espanya, no? Un milió de persones, un milió de desnonaments, són pels voltants de 2 milions de persones que s'hagin estat perdent el seu lloc, i en un país que tenim només un 1,5% d'habitatge públic, mentre que la mitja d'Europa és d'un 15%. Totes les famílies vulnerables que han estat desnonades en un país normal del nostre entorn estarien visquent en un pis públic. Tenim sanitat públic, tenim educació pública, la pregunta és per què mai hem volgut tenir un habitatge públic. Recordem que ahir us veu concentrar a la seu de les oficines de la immobiliària Divariant, participada pel BBVA i el Fons Cerberus, per demanar-los que facin contractes socials de vivendes en famílies que viuen en pisos de la seva propietat. Bueno, després de la pressió social, aquí a Catalunya tenim una llei, que és la 24-2015, que ens protegeix i que ara ha estat ampliada amb un decret que és el 17/2019, on se li diu als grans propietaris que si volen desnonar una família per impagament de lloguer, per impagament de la hipoteca o per finalització de contracte, que estan obligats a renovar-los, a famílies vulnerables. Divariant, però també, com parlarem més endavant, l'Ajuntament d'Hospitalet, no? Entes tan diverses com aquestes, ens neguen a complir amb aquesta llei. I aleshores ja ens va costar suficient tenir la llei, aconseguir-la, que és una de les més les més protectores a Europa, com perquè ara a sobre no la vulguin respectar. Vaja, que no es compleix la llei en tots els casos. Recordem, és la llei 24/2015, que obliga els grans propietaris, doncs, quan hi ha famílies que estan en situació de vulnerabilitat i no poden pagar i tenen un informe social que, diguem, certifica la seva situació, han de fer un contracte de lloguer social, i és la mateixa llei, ja l'hem comentat moltes vegades aquí en directe, de protecció de l'emergència energètica o les persones que viuen en situació de pobresa energètica. Correcte. No? Sí, sí. Amb aquest informe tampoc els hi poden tallar els subministraments energètics. Correcte. Per tant, jo crec que és important que tothom conegui els seus drets i que conegui que si tu estàs guanyant menys d'uns 1.200 euros i tens a sobre càrregues familiars a sobre i a tu no et volen renovar el contracte, la llei ara et protegeix gràcies a la mobilització ciutadana, i per tant és molt important que t'apropis o a la teva PA més propera o al col·lectiu d'habitatge més proper o si no a l'Ajuntament. No tots responen de la mateixa manera, però que els hi facis saber aquesta situació i per tant lluitis perquè els grans propietaris, que vol dir qualsevol entitat jurídica o física que tingui més de 15 pisos. I en quants casos no es compleix aquesta llei? Un 20% de casos no es compleix. Aquest és un dels grans temes, no? L'accés a les dades és sempre un accés difícil, i és una llei que ara s'acaba de tornar a reactivar després de que el Partit Popular la va portar al Constitucional. Nosaltres la vam tornar a recuperar, i el percentatge no és una dada que nosaltres tinguem. El que sí que tenim clar és que nosaltres a les nostres plataformes sí que aconseguim, i perquè aleshores davant de la llei la pressió, els senyors de Divari i la senyora Núria acabarà complint amb la llei,
però d'entrada, a vegades, no és tan evident i s'ha de forçar i s'ha de garantir el que es protegin els drets. És a dir, que malgrat haver aquesta llei, 24/2015, s'ha d'estar a sobre, s'ha de pressionar... Sí, s'ha d'estar sobre tothom, també dels jutges, perquè els jutges són els primers que també a vegades intenten, segons una mica la ideologia que tinguin o una mica, no?, la sensibilitat, potser millor que l'ideologia, la sensibilitat que tinguin per una problemàtica com és el tema de l'habitatge, bueno, hi ha qui l'interpreta d'una manera i hi ha qui l'interpreta d'una altra manera. I anem a la nova campanya que acabo d'engegar. Què voleu aconseguir, no? Vivienda por derecho. Quina és la recepta, no?, per acabar amb aquests desnonaments? Una campanya d'aquest tipus pot ajudar? Clar, sí, no, a veure, el tema del problema de l'habitatge és un problema transversal i és un problema que no només competeix a l'Ajuntament ni tan sols a la Generalitat, també en competeix al govern de l'Estat. És una problemàtica que no es soluciona no només regulant el mercat de lloguer, no es soluciona no només amb una dació en pagament, no només amb l'ampliació d'un parc públic, o sigui, han d'haver-hi moltes estratègies simultànies que tinguin lloc a diferents nivells de l'administració. I això és el que, i sobretot, és que la gent consideri, sobretot les entitats públiques, que considerin que això és un problema d'Estat. Nosaltres ens vam reunir amb el vicepresident del govern el divendres passat, amb la PA i el vicepresident, i ell va reconèixer que sí, que el problema habitacional, l'emergència habitacional que hi havia a Espanya era un problema d'Estat. Aleshores, si és un problema d'Estat, necessitem mesures d'Estat per solucionar-ho. Aleshores, nosaltres demanem tres coses molt senzilles en els 100 primers dies del mandat. La primera és que hi hagi una moratòria en tots els desnonaments. Vale? Com que què és el que ha passat en altres països. Com que hem de canviar la llei per protegir a les famílies vulnerables, doncs fem una moratòria dels desnonaments. Que ja n'hi ha a dia d'avui una moratòria, però només és per famílies vulnerables que es tinguin impagaments d'hipoteca. I que precisament s'acaba el 15 de maig. Nosaltres volem el nou govern que ampliï aquesta moratòria, bueno, que la renovi i que l'ampliï també a casos de finalització de contractes, hipoteca, lloguer i tal. La segona cosa que volem és la creació d'una taula interministerial, perquè no ens volem que ens maregin d'un ministeri a un altre, perquè, clar, aleshores Justícia diu, no, mira, és que això no és meu, i Economia diu, ui, això és la part de serveis socials, i serveis socials... I comença el periple de la finestreta cap aquí, cap allà. Exacte, aleshores nosaltres volem que hi hagi una taula interministerial per debatre aquesta llei d'habitatge. Nosaltres ja vam registrar una proposta de llei d'habitatge el 2018, volem que sobre aquella base i sobre la base de la llei catalana, que és de les més garantistes que hi ha a Europa i clarament a Espanya, doncs sobre aquesta base volem crear també uns mateixos drets que tenim els catalans que també puguin gaudir la resta de l'Estat. I la tercera mesura que tenim pels aquests primers 100 dies és que hi ha la ONU té un comitè que es diu de drets econòmics i socials i culturals que ha condemnat Espanya ja per tercera vegada perquè s'estan violant els drets humans. I se li ha recomanat al govern d'Espanya una sèrie de mesures que, com per exemple, són que no hi hagi desnonament si no hi ha un reallotjament garantit. Doncs volem que les resolucions de la ONU es compleixin i que el govern de l'Estat dissenyi l'estructura necessària perquè no hi hagi cap més desnonaments a Espanya sense que hi hagi un reallotjament digne. De moment, durant els primers 44 dies del govern de Pedro Sánchez, aquest govern PSOE-Podemos, ja s'han comptabilitzat, heu comptabilitzat més de 8.300 desnonaments i heu posat un comptador que anirà comptant. Doncs el comptador de la vergonya, el comptador de la vergonya que porta 1 milió des del 2008, però que des que aquest govern ja està al poder ja porta més de 8.300. L'impacte dels desnonaments afecta persones en situació vulnerable, com la ferida de l'Hospitalet, té dos fills a càrrec i el dilluns finalment l'han desallotjada del seu pis. De moment disposa dels recursos de la seva pensió de viudedat, però fa dies que va d'alberg en alberg. Són recursos destinats a persones sense sostre amb horaris d'estada molt limitats. És a dir, que la ferida i els seus dos fills només poden entrar en aquests recursos a les 7 de la tarda i han de sortir a primera hora del matí. La ferida ens està escoltant. Ferida, buenos días. Buenos días. Ferida, ¿cómo te encuentras en estos momentos? ¿Cómo estás? Bueno, primero de todo quiero dar las gracias por vuestra atención. A ver, yo he pasado por 3 desahucios, 2 de ellos han sido parados, gracias a la PA, el tercero fue ejecutado. Bueno, nos habían dicho que nos iban a realojar, y lo que nos han dado ha sido un albergue. Un albergue con unas condiciones como las de un centro, como si fuera una cárcel, donde mis hijos y yo no podemos hacer nuestra vida de forma normal.
no tienen ni mesa donde pueden estudiar ni nada, no hay nada, nada. El baño compartido, tenemos que salir del centro a las 9 y no podemos entrar hasta las 7. De moment, esta és un poc la resposta de Servicios Sociales de l'Ajuntament de l'Hospitalet. És una medida transitòria? Estàs esperando que te den una mejor solución? Te están buscando una vivienda con contrato social? Bueno, en mi caso no me dan ni solución, me dicen, lo que me dicen siempre, búscate trabajo para que puedes subir la nómina que tengo. Como yo estoy viuda, tengo una pensión, es lo que recibo de parte de ellos. Me están tratando muy mal desde las administraciones, un maltrato psicológico continuo. Vaya, No que sé. no valoras positivamente la atención que te están dando des de l'Ajuntament de l'Hospitalet, en concret des de Serveis Socials de l'Ajuntament de l'Hospitalet. Sí, nada, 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 no, no me tratan bien, no sé, no puedo entender por qué se trata de forma diferente y discriminada, no sé, por parte de los servicios sociales del ayuntamiento. Sí, el problema de Farida es que no solo desde el ayuntamiento no se está cumpliendo con la ley, porque como decíamos, ¿no? La ley lo que obliga es a un realojamiento, a un realojo digno, hasta que si en caso de que vengas de un desahucio y tiene un informe de vulnerabilidad, Farida tiene un informe de vulnerabilidad Sí. que demuestra que Sí. es vulnerable, y entonces lo que no puede ser es que el ayuntamiento diga que es vulnerable para acceder a una vivienda y en cambio, hasta que no le puede conseguir esta vivienda, diga que tiene suficientes ingresos como para poder pagarse ya una pensión o otro lugar. Nosaltres ens hem posat en contacte amb l'Ajuntament de l'Hospitalet, i asseguren que la ferida, des de Serveis Socials, s'està treballant amb la ferida i, en el seu cas, des del desembre del 2018. Reconeixen que fins ara no s'ha pogut trobar una vivenda estable amb lloguer social per donar-li una sortida a la seva situació i continuen treballant-hi. I també ens diuen, Farida, que en comparació a d'altres persones desnonades i en situació de risc social, tu, Farida, tens prou recursos econòmics, entenc, amb aquesta pensió de viuda per fer front a aquesta situació que estàs vivint. Com lo ves? Bueno, yo la verdad es que no sé, no tengo pánico, estoy agobiada, no sé cómo explicarlo, estoy desesperada. Sí que tienes la ayuda y el soporte de la gente, ¿no? De la plataforma de afectados por la hipoteca. ¿Te Sí, sientes sí, bien, sí. bien amparada por ellos? Sí, eso, sin ellos ya estaré, no sé, estaré muerta o no sé qué me pasará. Ah, muerta, eso seguro que no. Sí, Pero lo que es sí. vergonzoso es como la señora Núria Marín, ¿no? Conociendo esta realidad en su ciudad. Alcaldesa de Alcaldesa, sí, l'Hospitalet. perdona, la alcaldessa d'Hospitalet és coneixedora d'aquesta problemàtica ja, perquè porta governant la ciutat molts anys, i el que se li diu a la Farida, i a moltes com ella, és que pues això, busca't una feina, joder, com si no quisiera, busca't o lloga un pis al mercat, joder, com si algú me lo vale alquilar realmente, si no, lloga una habitació, és que no puc, i aleshores no només no pots, sinó és que et fan sentir culpable de que no puguis, i no en canvi, evidentment, per alliberar-se de qualsevol mena de responsabilitat de complir amb una llei que els obliga a elles a rellotjar. Aleshores, el que farem amb la ferida és continuar pressionant a l'Ajuntament, que entenguin que hi ha drets humans en jocs, que hi ha vides en jocs i que hi ha, sobretot, condicions de vides dignes que no es poden estar trepitjant d'aquesta manera, i continuarem pressionant fins que li garanteixin un rellotjament. Ah, Farida, esta noche la volverás a pasar en el albergue? Sí, Bueno, tengo una semana más, hasta el miércoles. ¿y luego? Y luego no sé, no sé. Bueno, nada, mucha suerte en la búsqueda de una solución a tu situación, y muchas gracias por atendernos, Farida. Muchas gracias. Muchísimas gracias a ustedes. Comentar dos notícies relacionades amb el tema dels desnonaments. L'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, replica al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que l'Ajuntament seguirà fent servir totes les eines al seu abast per evitar desnonaments. Suposo que això ho rebeu com una bona notícia des de la PA. Bueno, rebem bones notícies quan són fets, no declaracions, la veritat. I també una miqueta en relació amb el fenomen de l'ocupació il·legal, que necessita una solució urgent sobre aquest fenomen.
Què heu de dir des de la plataforma d'afectats per la hipoteca? No, bueno, jo ara no, comentava que acaba de sortir una nova resolució per part del Col·legi d'Administracions de Finques de Barcelona i de Lleida, no? On posen en qüestió el tema de l'ocupació per aquesta millora de la 24-2015 que s'ha produït, que ens sorprèn com a entitats que se suposen que han de ser tan curoses amb el que diuen i amb la realitat del que diuen, estan dient que la modificació de la llei serveix una crida a l'ocupació, quan no ho és, perquè el que diu la modificació que s'ha aprovat ara de la 24-2015 és que si un banc o un fons voltor, només un banc o un fons voltor, no una persona física, no, ni tan sols un, només un banc o un fons voltor, si té un pis buit i ha estat ocupat abans del 30 de juny, doncs aleshores sí que està obligat a reallotjar aquella família i a fer-li un contracte social. Per què? Perquè la funció social d'aquest habitatge, que no es construïm per tenir-los buits, es construïm per tenir famílies. Si algú està especulant i els té buits, i aquest algú és un fons voltor o un banc, i qui està ocupant és una família vulnerable, només en aquests casos és quan sí, l'administració força el fons voltor a fer-lo un lloguer social. I ràpidament, penses que aquest nou govern de Socialista i Podemos podrà acabar definitivament amb els desnonaments, fent noves lleis, implementant les Que hi ha? Sí, té una voluntat política claríssimament, o sigui, a Berlín estan fent congelacions de preus de lloguer, el que atura els desnonaments, o sigui, si hi ha voluntat política, sense cap mena de dubte, si no la tenen, la pa estarà al carrer per recordar-los que ho facin. Doncs esperem que aquesta nova campanya de la PA, Vivienda por Derecho, acabi amb casos com els de la ferida de l'Hospitalet que us hem comentat. Recordem que a Catalunya es produeixen cada any al voltant de 25.000 desnonaments a l'any i que l'ONU, ens ho deia, ja ha condemnat a Espanya per violació de drets humans. Santi Mas de Xeixàs, de la PA, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per la invitació.